sal grossa, una remolatxa i una cabeça d'alls. I dius, ah, i què farà, què farà? Doncs mira, de moment ho portaré en el forn a 220 graus, 15 minuts. I tot això ho necessito per fer un hummus. I ara, fa 15 minuts que tenim allò al forn, tant l'all com la remolatxa. I aquestes dues pastanagues d'aquí ni les pelo ni res i les portaré a la mateixa temperatura i ho tindrem 20 minuts més. I aquí vaig agafar els llegums que tinc, el cigró i la fava, perquè estàvem parlant de fer hummus i fins ara encara no havia sortit els llegums. Mireu, els he tingut 24 hores hidratant-se. La fava ja és tova, se'ns ha hidratat. I el cigronet, en principi, també ha d'estar ben inflat. Tou no, però sí ben inflat. Tot això ho posarem a bullir. Amb olles express, per anar ben de pressa. Sense sal ni res. He tingut aquest remull, ha sigut només amb aigua mineral aquestes 24 hores. Per tant, puc aprofitar aquesta aigua. Sempre que fem la hidratació, pensem que hem de tenir una mica més de 3 vegades més el volum d'aigua que no pas el del llegum. I ara l'acabo d'omplir. Faltarà una mica més. I aquí una... Vaja, el que anem a fer... És un festival, d'hummus, perquè farem diverses... Ja ho veureu, farem diverses cosetes. El que no sé si havíeu vist mai, el de fava. I crearem aquestes dues bases, fava i el cigró, i a partir d'aquí hi anirem afegint una mena de tòpings. I a partir de què comença a fer, ho tindrem bullint 25 minuts, i ho deixarem de repòs 2 hores, perquè deixi anar tots els sabors, la proteïna, la gelatina, absolutament tot. I he dit que fèiem un festival d'hummus i faré un festival de pots i potets perquè, bé, una mica em cal. Però aquests tàpers els tinc per reservar aquests sucs, els sucs d'aquests llegums que ja han reposat aquestes 2 hores. Mireu, ja té aquest color, deixa anar tot aquest aroma del cigró. I aquests sucs els reservo perquè, de fet, els podem fer servir per d'altres coses. Agafo el cigronet. De fet, ja us he dit més d'una vegada que amb l'aigua de cigró jo he fet merengues. I un dia ja, saps? Ja us ho ensenyaré. I si no, doncs... Ho recordeu. Saps què passa? És que és una mica pesat fer merengues amb això. Però es poden fer. Tinc ja tot el suc sense cigronet. Ara ho veurem del tot, si n'ha quedat algun. Però, de fet, també per espessir algunes... Mira, aquí en quedaven 3. Els posaré dins. Per espessir algunes sopes o cremes, o fins i tot per fer un brou. Fas un brou amb aquesta aigua, et queda molt més dens. Moltes vegades ja ho fem, que quan fem un brou, fins i tot amb l'escudella, i poses aquella mica de llegum, d'aquesta manera et queda molt més densa. I ara les faves. Aquí. Vinga, fet. Ja tenim, com deia, les dues bases. I a partir d'aquí és quan anirem jugant. I l'altra gràcia de tot això és que si ho triturem ara, però, per exemple, ho volem deixar fet i acabar els tòpings després, doncs podríem fer-ho. És una recepta d'allò que queda molt bé, perquè una vegada ja et ve la gent a casa, tu això ja ho tens fet, tu ho estires en una taula i poses els crostons de pa
o aquells bastonets, o fins i tot amb vegetals, el que vulguis, i tu ja pots estar rondant per allà, saps? Prenent cosetes i anar picant, perquè això, el que sí que és interessant, és, ho guardem a la nevera, però el que és interessant és que quan se serveixi no estigui fred fred de nevera, saps? Perquè llavors fa com... Llavors tu muntes tot, ho deixes la taula parada i te n'oblides. Va arribant la gent a casa i tens el teu festival de colors i el teu festival d'humus. Mira, aquests dos brous a la nevera. Anem afegint coses. Tenim els dos, llima, posem el suc. Poso suc de llima i no pas de llimona, mira, per estalviar-nos els pinyolets, perquè allò, com us deia, que hem d'estar una mica atents a la gent que tenim a casa i tot això, i ja t'imagines aquell pica-pica més o menys xulo, parlant amb els amics, saps? La copeta de vi o el que et vingui de gust. Ara pots estar escopint pinyolets, eh? Perquè estàs allà, sí, perquè... Et queda com... Llavors, la llima. A part de que a mi m'agrada més perquè no és tan agressiva, saps? Com la llimona, per dir-ho de manera així. Aviam, que tampoc cap llimona m'ha agredit mai, eh? Però vull dir que és més subtil. Pols de sal. L'humus és un plat... Bé, de fet, és típic de molts llocs, eh? Tant a Grècia com a Síria, el comí molt. Fins i tot a Palestina, oli d'oliva. El que us ensenyo així una mica seria el que seria una base, amb alguna cosa que ja he fet diferent. Perquè hi posarem all, el que passa que l'all que hi posarem és escalivat. I m'agrada més, perquè no sigui molt fort, que no ens domini gaire. Més o menys agafaré la meitat d'una cabeça d'alls. Mira, dins. I ara aquí, la tahina. Aquesta és líquida, farem 3 cullerades. Això és una pasta de... Oh, mira. De sèsam. I ara aquí sí que es tracta de triturar. Llestos. Aquí tenim la base d'aquest, de l'humus de cigró, que seria el... De fet, humus en àrab vol dir cigró. Llavors seria el que s'hauria de fer. Hem fet amb fava, que també se'n fa amb fava. A més, és un llegum molt antic, també. I ara aquí deixaré el que seria l'humus base, el normal. Ho fem allò així una mica... I ara farem el dels tòpings. Aquestes fulles de col que tinc netes serien d'aquelles que aprofitem poc perquè són massa fibroses i, de fet, tota la part aquesta d'aquí no la posarem. Farem només el que és la fulla i amb 3 ja fem. Ho tallarem molt petit. Un bon raig d'oli. I vaig a saltar-la. Això de seguida baixa de volum. Ara ja ens està pujant el color, és aquest el moment que hem d'aprofitar, perquè el que volem també és que ens tenyeixi tot això una mica. Hi poso tota la col dins. I continuo triturant. Ja tindrem el segon.
llestos. I ara les pastanagues. Ah. Traurem l'excés de sal. Ah, quina meravella com queda això. La part aquesta del branquilló, diguéssim, fora. La tot ho tallo ben menut. I ara a triturar. I l'últim. El normal, col i pastanaga. I ara em queda una cabeça d'all negre, tot això aquí baix. I anem a fer l'altre. I el primer de tots que faig és el base. L'altre. Ho divideixo. I vaig a fer amb aquesta cabeça d'all negre. Continuem pensant que és aquell àpat que fem amb amics i que és tot així, tot xulo. I el que no podem fer és ni escopir allò que hi ha els pinyolets de la llimona, que només cal treure-l'e, vull dir que... ni el fet d'anar fent, doncs, pudor d'all. I l'all negre, la curiositat que té, mira-la, que preciós, és, més enllà de que multiplica per 10 les seves propietats i tot això, és un invent que van fer els japonesos, perquè a ells els agrada molt menjar all, sobretot per aquestes propietats que té, i al fermentar-lo van veure que, a part de que augmentava per 10, doncs això, no els hi feia pudor a la boca. I ara ho tallarem, ho posarem dins i ho triturem. Mentre estava fent els humus a dues mans, anava afegint oli, perquè he posat el primer raig, després vas veient que està molt dens, heu d'anar jugant amb l'oli fins que tingui la textura adequada. I ara... Ah. Veieu com ens ha tenyit la remolatxa? Ara això em tenyirà les mans i no ho fas mai net. Posaré els guants. Va, ara sí. Trec la sal. Igual que hem fet amb la pastanaga, no la pelem. Fantàstica, eh? Poso dins i a triturar. Llestos. Escurar. Fantàstic, això, eh? I ara ens faltarà muntar-los tots. Aquí tinc aquests, que són els de fava, els de cigró, pebre vermell, fumat dolç, llavors de sèsam, per aquest negre, així, l'oli d'oliva, i ara ens faltarà l'altre condiment, el fresc. Mira, aquí tinc el julivert, i farem tota la base de cigró amb julivert i tota la base de fava amb menta. Els sabors són molt més intensos, els de la fava, que no pas el del cigró, i per això necessitem refrescar-ho més. Una mica també per fer la gràcia aquesta de les faves a la catalana. Tinc aquí la menta. Oh, continuem perfumant. Sí, que és ben bé aquest festival que dèiem de l'humus. Podeu agafar amb el pa que més us agradi, si no voleu amb pa, que siguin allò... amb aquells bastonets de verdures, pot ser d'api, que fa com, saps? Que saludable. I l'últim. Ja ho tenim. Ara jo el que no sé és quin
menjar, saps? Perquè dius que quin tasto. Mira, començaré per aquest d'aquí. Brutal.